Jo gairebé que començaria, o sigui, tothom té el seu cafè a punt i a mà. Explica'm una mica, exacte, cadascú el seu, cafès, infusions, el que sigui. Explica'm una mica per què volem avui parlar d'aquest tema, no? I bueno, una mica ens presentem. Jo sóc Montserrat Ayala, del Departament de Comunicació i Màrqueting, i tenim amb nosaltres la Loli. La Loli és mestra d'educació infantil amb una trajectòria de 15 anys de mestra, i en aquests moments també és mestra d'educació del cicle, bueno, del cicle també, però del grau en educació infantil de Manresa. Fa uns dies, ja fa uns quants, l'1 de maig, va publicar un article al blog d'educació que es deia "L'escola infantil no guarda, educa", no? Reivindicava aquest paper. I parlava del retorn a l'escola després d'aquesta situació que ens ha tocat viure. És un post que avui ho comptàvem i ha superat les 7.000 visites, que per nosaltres és moltíssim, pot semblar molt poc, però per nosaltres és moltíssim el blog d'educació. Aprofito per dir-vos que si no el seguiu us en feu subscriptors, Entreu a la pàgina web d'U Manresa, l'apartat de comunicació, veureu un apartat de blogs i allà trobareu tots els blogs. Una mica el que farem és primer, a partir d'aquest tema que va generar tant d'interès, que es va compartir tant, que es va llegir molt, parlarem de com afrontar aquesta tornada a l'escola, de si ho hem de fer, de si no ho hem de fer. Faríem mitja horeta de xerrada amb la Loli i llavors sí, us demanaríem que sigui a partir de llavors, que si teniu alguna pregunta la poguéssiu formular a partir de després i no pas ara, d'acord? Doncs benvingut a tots i comencem aquest cafè amb Manresa, amb la Loli, parlant una mica fem una mica de situació, no? És a dir, quina escola infantil tenim en aquests moments, Loli? Quin seria el punt de partida? Bueno, primer de tot, Montse, si em deixes, volia donar les gràcies, donar-te les gràcies a tu i bueno, a la FUP en general, a la Universitat de Manresa, perquè jo crec que és important en aquests moments donar veu a la petita infància. Vull dir, jo crec que necessitem molts canals perquè ens escoltin, i jo crec que aquest és un, i bueno, com has dit, no? A vegades no saps mai on arriben les xarxes, no? I crec que necessitem que escoltin als més petits, que és una mica també l'objectiu d'avui. Llavors jo t'agraeixo, no? que puguem donar-los veu. Sí que està bé començar pel que tu dius, no? Començar per situar una mica, perquè, bueno, com diu a l'article, no? Una de les sorpreses, no? Després de que es pronunciés, no? de com hauria de ser aquest retorn, una de les sorpreses va ser com encara hem d'escoltar que se'ns tracti o se'ns, no? Com si fóssim encara un espai que guarden nens, no? Llavors, sí que m'agradaria començar res, fent una petita pinzellada per si encara hi ha algú que pugui pensar això, no? De com són aquestes escoles, com són les escoles d'infantil i què fem, no? Perquè una de les coses que nosaltres treballem molt al grau, no? I treballem molt a les nostres estudiants, que són les futures mestres, no? Les mestres que surten i treballen en actiu en aquests espais, és com ha de ser aquest espai, com ha de ser aquest espai, i també treballem molt, evidentment, com han de ser les competències d'aquestes mestres, no? I jo crec que no caldria, però bueno, per si de cas, que l'article surt, no? És parlar de que jo crec que ja tothom té molt clar, però és veritat que la neurociència ho ha confirmat en molts estudis, no? Que és l'etapa més important de la vida, no? És l'etapa on ens fem com a persones, on s'està creant aquest cervell, no? Que després, quan creixem, és el que després ja tenim, no? I és l'etapa del desenvolupament emocional i afectiu, el físic, el motriu, el social, el cognitiu, vull dir que és l'etapa més important, amb la qual l'hem de cuidar, no? L'hem de cuidar molt. Llavors, aquests espais que nosaltres, bueno, tant defensem i que ara, doncs, hem posat el crit d'alarma, no? Quan hem llegit segons quines coses, és que és l'espai on ells creixen. És un espai que, a més, a les escoles avui en dia, jo no sé com s'imagina la gent que no estigui dintre d'aquest món, no? Però les escoles són espais molt pensats. Són espais on tot el que hi ha a l'abast dels infants està molt pensat per una mica per satisfer aquesta curiositat innata que tenen els nens petits, no? Aquesta emoció exploratòria, no? De conèixer el que els envolta. Llavors, com tenen aquesta necessitat innata, és important el que tenen al seu entorn, al seu abast. I nosaltres això ho sabem,
ho sabem i per això el cuidem tant, cuidem molt l'espai, cuidem molt els materials, cuidem molt què és el que tenen al seu abast. I evidentment, això com ho cuidem? Doncs evidentment hi ha algú que està darrere de tot això, no? Que són les mestres. No? Les mestres són les persones que pensen, que estan al costat dels infants, que observen, que estan observant per veure què és el que cada infant necessita o quins interès tenen. I multipliquem, o intentem multiplicar amb aquest espai les possibilitats i les oportunitats i experiències d'aprenentatge. Vull dir, que al final el que volem és que puguin aprendre amb tot el que els envolten. Un espai que tenim aquí, a Manresa, no? Que tenim, que respon una miqueta a totes aquestes característiques que estem definint, que no és ben bé una escola, però sí que tenim el lab, que és un espai de lliure elecció, és un espai on, no? On justament té tots aquests requisits, que és que on els infants poden entrar i moguts pels seus interessos, troben aquestes propostes, en aquest cas amb el lab sobre la ciència, però respon també una mica amb aquesta idea de com ha de ser tot l'espai que envolti a la petita infància. Uh-huh. Vull dir, jo pensava que... Digues, anaves a dir alguna cosa. No, anava a dir això, que creia que és interessant, no? A partir d'aquesta idea, no? Que les mestres de infància... Els nens s'han de poder moure, no? És a dir, aquesta idea de que els nens han de poder moure, tocar, explorar, no? Seria una mica aquest el concepte, no? Sí, evidentment és aquesta la idea, perquè, bueno, és que no ho saben fer d'una altra manera, no? I aquesta és una de les coses que ens ha sobtat també molt en llegir el pla de reobertura que ens han plantejat al departament, no? Que més que resoldre dubtes, ha generat més. I que anem al gra en aquest cas, Loli. Tu què creus de les escoles? Les escoles han d'obrir ara el mes de juny? És que això és la setmana que ve, eh? I el departament ha donat normes, ha establert unes ràtios molt reduïdes... Però està preparada l'escola infantil del país per obrir a partir de l'1 de juny? Evidentment, el que està clar, Montse, és que amb les condicions que ens demana el departament no podem obrir. No podem tornar al juny amb les condicions que ens demanen perquè són impossibles de complir a l'etapa 0-6. No podrem evitar que els nens es toquin. No podrem evitar que els nens entre ells es relacionin. No sabem com poden ser aquests espais que estan dient que duplicaran, no? Perquè si els grups s'han de desdoblar. Vull dir, nosaltres ja d'entrada, abans de la tornada d'aquest retorn, ja sabem que és inviable, que això no podrem complir. I jo penso que l'important no és tant el quan han de tornar els nens, sinó que potser la pregunta hauria de ser com hem de tornar, no? És necessari tornar de forma precipitada? Hem de tornar ara per 3 setmanes? Quan, al final, no estan dient en cap moment el conseller, en cap moment ha dit que tornarem a fer la docència o que es tornarà a les escoles. No, simplement el que està dient és que es vol fer un ús de l'espai de l'escola per acollir els infants. Perquè ja s'ha deixat clar que al final el curs s'acabarà fent encara totes les classes online. Això ja s'ha dit, no? Simplement el que es vol fer és aquest ús de l'espai, en el qual tornem una miqueta a aquesta idea de que l'escola és un pàrquing i com sempre, doncs anem tard, portem... quasi 3 mesos, no? Portem 3 mesos que es parla més de continguts, es parla molt d'avaluació, però no posem fil a l'agulla, Montse, no parlem de com hem de preparar aquesta escola. A més, una de les... I una altra cosa, Lili, una altra cosa. Només es planteja aquest retorn en l'etapa de 0 a 3, diria, o de 0 a 6. No sé exactament quines edats, però amb els grans només es contempla amb els de 6è, amb els que acaben, no? Exacte. Això no acaba de ser un greuge, no? Amb els nens que tenen més dificultats per mantenir aquestes distàncies i per entendre, no?, que... Bueno, justament perquè nosaltres, bueno, fem aquesta lectura de que al final es vol fer ús per fer un espai d'acollida, no? Però, clar, no es té en compte i és la part que nosaltres més reivindiquem perquè és la que ens toca, perquè al final som mestres, som pedagogs, som persones que vetllem pels drets d'aquests infants, no? I per nosaltres el més preocupant d'aquesta tornada, sobretot, no?, és el benestar emocional d'aquests infants, no?, de l'impacte
adaptatiu que pot tenir aquesta tornada a l'escola. Nosaltres, suposo que tothom sap, no?, que es fa tot el període de familiarització, no?, que és, bueno, el que tothom coneix com a període d'adaptació, que necessiten un temps, que cada infant necessita el seu temps, no? Ara no tornem a una situació de tornar a l'escola de normalitat quan hem passat un mes de vacances, no. Han estat 3 mesos, gairebé, i han estat 3 mesos, 24 hores amb les seves famílies. Vull dir, aquesta tornada no ens podem imaginar com pot ser. I, evidentment... Clar, és complicada una adaptació de principi de curs, talla'l de cop, 3 mesos, que és gairebé més temps que les vacances, això. Exacte, exacte. I això ens preocupa molt quan al final estem parlant, perquè, clar, al final, quan els municipis entrin a la fase 2, no?, amb la qual hi haurà alguns municipis que estem parlant de que l'escola obrirà el dia 8. I si el 19 de juny s'acaba, és que no té gaire sentit, no? No acabem d'entendre aquesta pressa, no?, d'ara obrir, quan al final el que necessitem és, bueno, espais per pensar com hem de fer la tornada més aviat al setembre, no? I llavors, quines sensacions queda, Montse? Pues que els infants tornen a ser els grans oblidats d'aquesta crisi. No? El que no s'entén massa és que potser fa la sensació que no s'hagi parlat, no?, amb els mestres d'aquesta etapa educativa, que aquesta hagi estat una decisió que s'hagi pres al vostre marge o que pesant molt altres coses que no tenen a veure amb la importància d'aquesta etapa educativa ni amb el benestar dels infants, no? És a dir, s'ha parlat amb la comunitat, amb els mestres, amb els que estan dia a dia amb els infants? Evidentment, Montse, si s'hagués parlat amb els mestres, amb les persones que coneixen verdaderament l'etapa 0-6, no s'hagués fet aquesta proposta. No s'hagués fet aquesta proposta perquè se sap que és impossible de complir. Aquesta és una de les coses que ha generat tant malestar i per això s'està parlant tant, no?, sobre el tema de la tornada a l'escola, perquè no ha sigut consensuat, perquè no s'ha parlat amb els que realment han d'estar amb aquests infants a l'escola. Ha vingut imposat, no? I a més ha sigut imperatiu, no?, vingut imposat, i a més, que és aquesta part que també és greu, no?, empreses perquè no hi ha temps, no hi ha temps d'adaptar-nos a la situació, no hi ha temps de preparar els espais, no hi ha temps, no per ara, no. No hi ha temps pel que més necessitem, que és per poder seure i reflexionar de tot el que hem viscut i del que vindrà, no?, que és com tornarem al setembre. És a dir, el que tu penses que ara és una decisió que respon a criteris econòmics, polítics, necessitats socials, no?, de les famílies, però que hauríem d'anar directament al setembre i planificar bé el setembre, no? Efectivament. Bueno, jo crec que és una sensació nostra, però jo crec que és una sensació que és bastant real, no? Nosaltres, a veure, al final nosaltres, clar que s'entén que és una situació complicada per tots, clar que entenem que és necessari posar en marxa l'economia, vull dir, tot això, evidentment ho sabem, perquè també estem vivint aquesta crisi, no?, en primera persona, vull dir, clar que ho sabem. També els mestres tenim necessitats de conciliació, no? Però simplement nosaltres, tot i que puguem entendre que ha sigut una situació que ens ha desbordat a tots i que a nivell polític pues, s'han de prendre mesures que no estaven pensades, però la sensació en general, no?, perquè quan parles amb la gent, no?, la sensació que hi ha en general és que s'està pues, improvisant. I no només amb el nostre sector. Jo crec que tots hem pogut seguir, no?, la situació de pandèmia per les notícies i hi ha altres sectors que es treien decrets del govern central, es treia un decret el diumenge que entrava en vigor el dilluns. No? Vull dir que al final s'ha improvisat en molts sectors i en molts camps. No? I nosaltres ara tenim la sensació de que tenim un tema pendent social, no?, un tema pendent social important de posar sobre la taula, que és la conciliació. És un tema que tenim pendent de fa molt temps i ara de cop ens recau sobre l'escola. Perquè, evidentment, que és important que tothom pugui tornar a treballar, sí, però s'ha fet alguna mesura més? Per exemple, s'ha fet alguna proposta des del Departament de Treball de facilitar que les empreses puguin facilitar aquesta conciliació? O s'ha fet propostes, no sé, m'ho invento, jo no sóc experta en això, però bueno, de beneficis fiscals a les empreses perquè puguin facilitar o de que puguin modificar els horaris. Vull dir, la pregunta és per què la conciliació ha de recaure exclusivament sobre l'escola, no? Això és el que nosaltres
creiem que s'ha de posar sobre la taula com un debat més... Sobre l'escola, perdona, sobre l'escola i justament sobre una etapa educativa, només sobre una, perquè els de sisè, que diguéssim, poden anar-hi també a acabar el cicle i podran anar, però serà, bueno, voluntari ho serà per tothom, eh? això. Però hi poden anar sols, com aquell qui diu, no necessiten de ningú que els porti, són autònoms, sabran mantenir les distàncies, no? Per tant, ostres, sembla que cau com una autèntica llosa, no? Veiem, abans de continuar, i Loli, que em contestis, veiem que hi ha algú que està fent comentaris. Sí. Si no hi éreu al principi, quan hem comentat que quan acabem la conversa amb la Loli us deixarem que feu totes les preguntes que vulgueu, i perquè ara no les podem seguir i ens sap greu que si voleu afegir alguna cosa ens quedem sense comentar-ho, d'acord? Llavors, continuem, Loli, i després, si de cas, fer tots els comentaris. No? Això que et deia, no? de recau justament cap, amb l'etapa educativa més feble de... Exacte, no? la que hem de cuidar més, no? L'etapa dels més petits. No? I a mi m'agradaria també ara pues, fer aquí com una petita, no? Introducció, així també perquè se sàpiga que no és que no vulguem tornar, no és que les mestres no vulguin treballar. Evidentment, la nostra feina ens encanta. Vull dir, no trobaràs cap mestre d'infantil que no vulgui tornar a les aules, perquè nosaltres gaudim amb la nostra feina. I aquests mesos, ningú ha deixat de treballar. Hem estat en contacte amb les escoles. Jo més ho puc afirmar, perquè jo soc, bueno, com ho has dit al principi, jo soc coordinadora de pràctiques del grau i aquests mesos he mantingut relació amb les escoles via mail, via correu, i tothom em responia de seguida, Montse. Vull dir, és que era enviar un missatge, vull dir que tothom estava connectat, tothom ha estat treballant, i nosaltres també necessitem aquesta conciliació. És a dir, no és que no l'entenguem, no és que no empatitzem en que tota la societat i les famílies necessiten conciliació. Sí, nosaltres ho entenem. L'únic que diem és que per què ha de recaure sobre l'escola? Per què no fem un plantejament més obert de societat, de com podem resoldre aquest debat? És un debat urgent. És un debat urgent que jo crec que hi cal resoldre, perquè també a vegades es parla de que també és perquè s'ha de donar resposta a col·lectius vulnerables. I jo també volia fer aquí també, no sé, un comentari relacionat amb altres serveis que tenen a les famílies, no? Com són els serveis dels EBAS, dels EAIAS, no? De serveis socials. Vull dir, aquests infants tampoc, no és que estiguin desatesos. Vull dir, hi ha un altre col·lectiu de professionals que els atenen, i aquests col·lectius de professionals també saben que els mestres estan treballant i que els mestres es poden trucar i poden parlar amb ells i poden, de forma conjunta, com hem fet sempre, acompanyar aquests infants que més ho necessitin. Vull dir que no és que ens oblidem d'aquesta part. Vull dir, nosaltres tenim molt clar que l'escola és inclusiva i tenim molt clar que s'ha d'atendre a tots els infants, perquè tots són diferents i tots són únics i tots tenen unes necessitats diferents. I això ho tenim claríssim. I si hem de donar un suport a aquests infants, ho farem. Però el que tenim clar és que ara la proposta que ens estan fent des del departament no és tornar a l'escola. És tornar a un espai, que és l'espai escolar, per fer un ús diferent, però no ens estan demanant tornar a l'escola. Parlem doncs, del retorn, de com ha de ser. És a dir, partim de la base que entenem que ara tornar per 15 dies amb aquestes condicions no tindria ni cap mena de sentit, ni cap valor pedagògic, ni emocional pels nens, perquè seria com una nova adaptació. Al setembre, amb la situació que tenim plantejada ara, com hauria de ser aquest retorn, Loli? Bueno, al setembre, ara d'entrada, si no hem de tornar ara al juny, ja és un temps fantàstic, no? Des d'ara fins al setembre, per plantejar això, no? Per pensar, perquè al final el que necessitem és pensar, reflexionar, no? I sobretot el que necessitem és no sentir-nos amb aquest dilema moral que ens fan sentir, no? Que ens fan com escollir entre mantenir les distàncies de seguretat o oferir als infants el que necessiten. Evidentment, nosaltres també vetllem per la salut dels infants, només faltaria, no? Però de la mateixa manera que als metges els toca, doncs, evidentment, no? Parlar de la salut dels infants i del que s'ha de fer per tenir cura de la part sanitària,
A nosaltres ens toca parlar de la part educativa i pedagògica, i és el que volem fer. El que volem fer és tenir espais on puguem parlar, on podem dir quines són aquestes necessitats que s'han de tenir cobertes per poder obrir les escoles. Com ho podem fer? No? Necessitem aquests espais per poder-lo parlar. Necessitem, ara mateix el que necessitem és temps. No? El departament planteja desdoblar grups. És una de les coses que planteja de cara al retorn. No? Clar, la pregunta és, podrem desdoblar els grups? Hi haurà espais per tots els grups? Realment, als municipis trobarem aquests espais perquè hi ha un altre tema, Montse, important aquí, que no es parla gaire, que és el tema de les escoles privades, les escoles bressol privades. Pensa que escoles bressol privades, n'hi ha moltes que han estat molts anys, amb unes boníssimes professionals, atenent aquesta petita infància. Perquè les escoles municipals, hi ha moltes que són relativament noves, tenen 10, 15, 20 anys, però n'hi ha moltes bressols privades que no podran aguantar, hauran de tancar, si han de tenir 5 infants a l'aula, que és el que es planteja des del departament. No? Ah. No, no podran. Si les escoles privades tanquen i hem de desdoblar els grups, és que no sé on ficarem els nens. Clar, no hi haurà prou escoles bressol, és a dir, la funció aquesta que exerceixen, clar. I a més, Montse, una cosa important, que per això creia que era interessant fer la introducció aquesta a l'inici, no?, de com ha de ser aquest espai. Els infants petits no poden estar a qualsevol espai. Necessiten que tot sigui adaptat amb ells, necessiten uns lavabos petitons, necessiten unes aixetes per rentar-se les mans de forma autònoma que estiguin a la seva alçada, necessiten que aquest espai sigui, com hem dit abans, no? Que sigui ric, que sigui un espai amable amb la infància, no? Hi ha temps per fer això? Hi ha pressupost per fer això? Vull dir, no sé, no és tan fàcil. Després entrarem també en els dilemes de per què van uns aquí i uns altres cap allà. I no, les famílies també diran, i per què nosaltres hem d'anar a aquest espai? No ens podem... Vull dir, que hi ha molts factors, molts temes sobre la taula que penso que són suficientment importants com per parlar ara, seure i reflexionar, que no el de fet de tornar ara a l'escola juny, que potser és precipitar una cosa que al final tampoc solventarem res perquè ja portem 3 mesos i hi ha unes necessitats més grans que encara no estan resoltes. No? I una altra cosa que surt aquests dies, no? que també dona com per parlar, no? Perquè abans hem dit tenim un tema pendent, que és la conciliació. Però és que tenim un altre tema pendent, que són les ràtios. No? Vull dir, és que al final, si també ens trobem amb aquest problema de que no podem dividir tants els grups perquè no ens espai, potser és que els grups que tenim ja són molt grans, no? Tenim unes ràtios molt elevades, no? I jo crec que també ara hem d'aprofitar per posar aquest debat també sobre la taula, perquè no necessitem una resposta provisional a les ràtios, necessitem una resposta definitiva, no? Clar, tampoc no sabem què passarà amb aquesta malaltia, amb d'altres malalties, per tant, hem d'estar preparats perquè no ens torni a agafar una situació com aquesta i no estiguem preparats, no? I serà una vegada el problema dels recursos, no? Perquè, és a dir, baixar les ràtios, si tu vols mantenir la capacitat dels centres, també vol dir això que tu comentaves, més espais, però també vol dir més mestres. Exacte, que amb això tampoc de moment no s'ha posicionat al departament, no?, de quants mestres, perquè també pensa que hi haurà un gran part de mestres que tampoc podran tornar perquè siguin col·lectiu de risc, no persones embarassades o persones que tinguin malalties cròniques, mestres que estiguin dintre d'aquestes característiques, no podran tornar. Llavors jo crec que torno a reivindicar que ara el que cal és temps per seure i per pensar a nivell global, quines són les necessitats que hem de fer per preparar, no?, aquests espais, com han de ser les escoles quan tornem al setembre. Jo penso que d'entrada hem de planificar o hem de parlar de 2 escenaris. Un és com tornarem amb aquestes ràtios reduïdes, doncs el que hem dit, no?, com adaptarem els espais, com serà, doncs, aquesta escola, no?, com ho podrem fer. Que també passa, Montse, per parlar de la figura del mestre. Perquè, clar, evidentment, el que no podrem fer, perquè és que no ho sabrem fer d'una altra manera, és
no apropar-nos als infants. És que no ho podrem fer, no podrem anar amb mascareta. Els infants ens han de veure la cara, han de veure la cara de l'educadora, han de veure com somriu, perquè ells el que més entenen és el llenguatge no verbal. No podem anar amb la cara tapada. Vull dir que és molt important parlar de tot això. O sigui, que ja d'entrada, el que hem dit abans, no? Si nosaltres tenim clar que no podem complir el que demana el departament. Per això és necessari seure i parlar d'això, no? I sí. Un altre segon escenari, Montse, que també estem sentint constantment, és que hi haurà un rebrot. Vull dir que tenim feina, perquè no només hem de preparar el setembre. És que també hem de preparar si hi ha un rebrot, què farem? O tornarem a improvisar? O potser ara hem de seure i hem de pensar si hi ha un rebrot, així, o sigui que ens acumula la feina, hem de pensar dos escenaris. Un, la tornada, i un altre, si hi ha rebrot. I pensa, Montse, que ens hem trobat amb aquesta situació de forma així sobtada, no? Que no estàvem preparats, i ara potser que sí que si ja sabem que pot passar una altra vegada, potser que plantegem també formació pels mestres de les TIC, no? De les noves tecnologies, perquè no sabem, o no per poder facilitar aquest apropament a les famílies, no? Que necessitem també saber com podrem acollir les famílies. Pensar que també una de les coses que diuen al departament és que les famílies no poden anar dintre d'escola. No entenem una escola així, Montse, no podem entendre això. Anem a una escola com inhumana en l'etapa de més contacte físic, no? Entre una... És a dir, si qui sigui pare o mare ho sap, que deixar el nen a la llar d'infants els primers dies, o després fins i tot, és un lloc on hi ha molta abraçada, molt de contacte físic, això que tu deies de... És a dir, clar, només podríeu interactuar gairebé amb la mirada, no? És a dir, no podràs consolar un nen, els petits que s'adormen... És molt complicat, no? És a dir, anem a una... És a dir, si no es prenen mesures, això serà totalment inhumà, no? Però és que no podrem fer, és que no sabrem fer-ho, Montse, no sabrem treballar així perquè no sabem fer-ho d'una altra manera com ho fem, que és pues, apropar-nos a la infància, és estar al costat de les famílies, és convidar amb les famílies a entrar dintre d'aquest espai, perquè també és un espai de les famílies. I això també és interessant que el departament ho escolti, que és una escola, l'escola és un espai de socialització, on estem tots i on tothom és important. I per això també és important que a l'hora d'ara seure i plantejar com ho hem de fer, és important que sigui tothom, que hi hagi totes les parts representades i que es pugui crear aquest debat de com poder tornar a obrir el setembre tenint en compte les necessitats de cada part, no? De tots els col·lectius, no? De les famílies, del professorat i, evidentment, i el més important, i per nosaltres és el que és negociable, no? I és el que ha d'estar sobre la taula, és que nosaltres vetllarem, perquè és la nostra responsabilitat com a mestres, perquè es compleixin els drets dels infants, perquè no es vulnerin. Vull dir, perquè és la nostra responsabilitat, no? de fer aquesta escola. I a mi m'agradaria també, Montse, dir que jo crec que hem de ser positius o intentar viure aquest moment, no? que ens hem trobat, però bueno, també es pot aprofitar per parlar d'una escola de futur, però no d'una escola de futur, no? Si no escola... El futur de la Covid, sinó a llarg... A curt plaç, no? Tots sabem que l'escola ha de canviar. És un debat que està també des de fa molt temps, no? De que l'escola s'ha d'adaptar a la societat, no? És una escola... No, ho anem fent de forma molt lenta, de forma progressiva. Es va fent, no? Però potser si aprofitem aquest moment per parlar d'això, i si aprofitem per realment replanificar l'escola, replanificar què és l'escola, quines són les tasques que ha de tenir, quina és la seva funció, no? Ara potser tenim aquesta oportunitat de que ens escoltin, de seure tots, i ja no només pel setembre o per si hi ha un rebrot, sinó i si replanifiquem la nostra escola, no? L'escola que volem, l'escola que creiem que ha de ser, no? Si ens ajuntem tots, no? Aquesta pandèmia, que al final és una pandèmia, no? Mundial, no? Pues ara també hem d'aprofitar això, no? I si ens ajuntem tots i entre tots pensem com ha de ser, no? Aquesta... Necessitem parlar, necessitem que ens escoltin i ha d'haver debat, ha d'haver un espai on tothom pugui parlar. I en tot cas, el grau de mestre en educació infantil, aquesta situació us planteja algun canvi en la forma de formar mestres o ratifica
ben bé la vostra línia. Aprofitem per dir que a partir d'ara, si de cas, si com que hem ja anat traient tots els temes que ens interessava una mica que sortissin, que qui vulgui fer alguna aportació, que benvinguda serà. Montse, a nosaltres no ens fa modificar res perquè nosaltres ja fa molt temps que treballem amb aquesta idea d'infant, ja fa molt temps que treballem amb aquesta idea d'escola i ja fa molt temps que treballem amb aquesta idea de mestre i quines han de ser les seves competències. Vull dir que nosaltres no ha de modificar res al nostre grau, les nostres mestres ja surten amb aquesta idea, ja surten preparades per treballar amb aquest model d'infància que nosaltres, bueno, tenim molt clar com han de ser les escoles, que algú ens ho pregunti, perquè clar, ho tenim, vull dir que només ens ho han de preguntar i nosaltres ja posem fil a l'agulla ràpidament. Jo sé que m'agradaria, Montse, dir una frase que així ho dic més si hem d'acabar abans de començar, no?, com el torn de preguntes, però jo crec que tothom coneix a Tonucci i jo crec que tothom segueix les seves vinyetes, no?, que ens signa com a frato, vull dir que, bueno, un referent molt important, no? Ha fet algun article aquests dies també sobre aquest tema, no?, sobre el tancament dels nens i el confinament dels nens, m'ha semblat llegir algun article. Jo crec que m'agradaria això, pues, d'alguna manera, bueno, com acabar, no? No acabem del tot, però sí, fent referència al Tonucci amb una frase de, no, que ell sempre diu, no? I reivindica, jo crec que és una necessitat, no? És que necessitem una societat que miri amb ulls d'infant. I jo crec que els polítics això també ho han d'escoltar, no? Necessitem una societat que miri amb aquests ulls, amb els ulls d'infància, que empatitzi amb les necessitats de la infància, que sobretot tingui en compte quines són les seves, no només necessitats, sinó quines són els seus interessos. La infància té uns interessos i cadascú els seus, vull dir, nosaltres els hem d'escoltar. I això jo crec que hi ha com una mancança, no?, a nivell polític, no?, d'aquesta mirada, que es posin aquestes ulleres d'infància, perquè al final tots hem sigut infants, només hem de buscar una miqueta a dintre o d'observar-los, que és el que hauríem de fer. Llegim un comentari que és significatiu d'una persona que treballa en una llar d'infants privada, que comenta que alguns pares li demanen si tindran els nens sempre dintre un quadrat. Hem vist algunes imatges esfereïdores, no? Diu que està trista per aquesta situació. Les imatges que hem vist d'altres països del retorn a l'escola, ostres, jo crec que no les volem veure aquí, no? Bueno, jo crec que el que et deia Montse, és que no és que no les volem veure, jo crec que no ho sabrem fer, és que no ho sabrem fer, nosaltres no podem treballar així, perquè no ens sortirà de treballar així, serà inevitable, Montse, serà inevitable que si cau un infant la mestra l'agafi, la caroni, li faci una abraçada, li faci un petó, serà inevitable que els nens es toquin i nosaltres no ens agradaria pensar que les mestres ara han de fer de vigilants a les aules i evitar això, perquè això és la infància. I qui plantegi alguna cosa diferent és que no coneix aquesta etapa. No coneix l'etapa. I sí, clar que s'han de donar respostes. Sí, i tots som conscients que estem en una situació que s'han de donar respostes, però estic convençuda de que aquestes respostes les podem trobar a partir del debat, a partir de seure i a partir d'exposar quina és la situació i que ens escoltin per dir quines són, bueno, de com ho podrem fer. I torno a dir, a mi em preocupa, bueno, em preocupa i em fa patir bastant, doncs, aquest sector també oblidat sempre, no?, que són les escoles bressols privades, perquè penso que és un col·lectiu que tampoc es parla i també ho estan patint molt i moltes hauran de tancar, però hauran de tancar i molts dels professionals que porten molts anys treballant amb la petita infància no, es quedaran al carrer. I això també és injust perquè no s'està cuidant, no?, tot això. Bueno, pot ser un altre drama, és a dir, a part de laboral, professional, a nivell de llocs de treball també és un problema i no n'anem sobrats i menys després d'aquesta crisi que afecta tanta gent. Hi havia algú fa una estona que parlava que per als mestres aquesta situació tant d'incertesa com de les condicions del retorn eren angoixants, no? És a dir, emocionalment per les mestres, si el dia 1 realment hi ha molta gent que treballa, que s'hauran de convertir en guardianes de que els nens no es toquin, podem tenir quadres complicats a nivell emocional i psicològic, crec jo. Sí,
És que el que ens imaginem, Montse, no és gens agradable. No ens podem imaginar com pugui ser aquest retorn. No ens podem imaginar com tornaran els infants, com he dit abans, no? Després de tants mesos a casa, no ens podem imaginar més que arribin a l'escola i igual no es troben la seva mestra, perquè igual pel que sigui, perquè no tornarà tothom, perquè hi ha col·lectius que no tornaran, o perquè potser no cal que torni tothom, igual no troben a la seva mestra. O potser no troben els seus companys que va deixar enrere quan van començar la pandèmia, perquè igual estan a casa i no han tornat a l'escola. Vull dir que es trobaran una escola molt diferent de la que van deixar. Tot això segurament tindrà unes conseqüències amb els infants, que no sé si no s'ho estan preguntant, però que és més que evident que tindrà unes conseqüències que a ningú ens agradaria, no? de que hagin de viure ni per part dels professionals, evidentment, i molt menys per part d'aquests infants. Nosaltres creiem que no hi ha cap necessitat de viure això, que ningú, no hi ha cap necessitat que ho visquin, evidentment, els nens, ni tampoc hi ha cap necessitat que ho hagin de viure a les escoles. I tornem al que ja han dit abans, i a més, és que no, el que necessitem és temps. És un temps meravellós aquest mes de juny, i és un temps del que no tenim perquè hem perdut el temps, vull dir, no hem aprofitat els mesos que hem estat, no? I ara és un temps meravellós per estar pensant en el setembre, perquè tenim molta feina. Des del punt de vista de les necessitats dels infants i no dels pares, o buscant solucions als problemes de conciliació dels pares, no? Els problemes d'espais i tot això que comentaves que necessitem si volem engegar de nou espai, més mestres... Exacte. Per això jo deia que al final ha de seure tothom i també s'ha de convidar a l'associació de famílies, a les AFAS, no? També ha d'estar tothom convidat en aquests espais de reflexió, perquè evidentment que també s'han de cobrir aquestes necessitats, si no diem pas que no, no? Si s'ha de parlar i hem de donar solucions, clar que sí, i és el que volem. Però per poder donar solucions necessitem pensar, necessitem reflexionar, necessitem tenir aquest temps, no? I aquest espai i que se'ns obri les portes, sobretot a les persones que coneixen de veritat aquesta etapa, que és el que més reivindiquem, que s'obri les portes al diàleg a les persones que coneixen l'etapa i no ens vingui pues, imposat, no? Que és el que hem de fer. I més quan no es podrà complir. Llavors ens posen en un dilema moral molt difícil, perquè no pots escollir entre les qüestions sanitàries i la... No pots, és impossible. És un dilema moral i una tessitura que jo crec que no ens toca viure als professors. Vull dir, ens fa... és una càrrega de responsabilitat que no ens toca. A mi em va agradar molt la frase aquesta amb la que titulaves el blog, no? Aquesta de la... L'escola infantil no guarda, educa, no? I poder de vegades perdem una mica de vista aquest tema, no? La funció aquesta que fa l'escola d'educació, de socialització, perquè això ho necessitem, perquè és a dir, una escola on els nens no es puguin relacionar, comunicar, no educarà res. Exacte. No, és que això que s'està plantejant no és una escola. Tindrà un altre nom, però no tindrà el nom que nosaltres entenem per escola. No? Per nosaltres una escola és un espai que educa, vull dir, no pot ser d'una altra manera. No? I quan es parla d'unes altres funcions, per nosaltres això no és escola. Per això et deia abans que quan ens plantegen aquesta tornada, no ens estan plantejant tornar a l'escola, estan plantejant tornar a un espai que físicament és l'escola, però que no estarà fent aquestes funcions, no? I és el que ens costa de poder acceptar. Per això ara ja tot, ja, bueno, està tot el col·lectiu, està molt, molt, molt escalfat l'ambient, no? Però amb totes les raons, Montse, perquè hi ha moltes raons, no? I moltes coses a dir. I no es troben aquestes vies, no? De que ens puguin escoltar, i això és el que més estem reivindicant. Molt bé, Loli. Doncs ens ha agradat molt parlar amb tu. Veig que no hi ha cap pregunta. I gairebé que ho deixaríem aquí, agraint-te molt que ens hagis explicat tot això des del teu coneixement i recordant una mica que aquest Cafè amb Manresa és una iniciativa que vam començar fa 15 dies parlant amb el Marc Bernadic del tema de com llançar el producte al mercat, però que tindrà continuïtat i que cada 15 dies
parlarem d'un tema diferent i com que tenim els dos propers, aprofitem, no? I fem la falca dels propers cafès. El dia 11 de juny parlarem amb Xavier Gironès de recerca i innovació tecnològica en temps de Covid. No us perdeu el Xavier Gironès perquè és un crac i us agradarà molt sentir-lo i us agradarà molt que us faci rumiar de valent, d'acord? I el dia 25 de juny, Gabriel Lencó, que és professor també del grau en educació infantil, parlarà de Covid-19, ciència i comunitats vulnerables, que és un tema que tu també ja apuntaves, Loli, fa una estona, no? De la vulnerabilitat. I bueno, això serà el dia 25 de juny. Sempre a les 3, mitja horeta a 3 quarts, i tothom, després del cafè, cap a tornar a treballar. Gràcies a tots per seguir-nos. Fins una altra. Moltes gràcies, Montse. I gràcies a tots els que avui han pres el cafè amb nosaltres. Vinga, a reveure. Gràcies.